Benvinguts a un nou confessionari. Reprenem els confessionaris d'enguany del 2022 i tenim un convidat de luxe, diria jo. Ell s'autodefineix com a fill de Beniopa, treballador de la cultura i té moltes passions. Gràcies per vindre, Ferran García Oliver. Hola. Ave Maria Puríssima, ja que és un confessionari. Ave Maria Puríssima. Ja pots desvelar-nos alguna d'aquestes passions que mos dies? El País Valencià. Des de sempre, des de l'adolescència, que prenc contacte amb els problemes, les necessitats, el futur del país, i ha estat una d'aquestes grans passions, de les meves passions. Feina en tenim, no? Feina moltíssima. Feina n'han tingut, en tenim i encara en tindrem molta més per al futur. Molt bé, d'això ne parlarem després, però anem a començar pel principi, si el pareix. Ferran va néixer a Beniopa el novembre de 1957, és sagitari, i els pares eren Casimir, que era llaurador, i ta mare Clàudia, que era mestra, no? Una unió una miqueta estranya, i més per als anys 40 del segle XX, en un poble rural com Beniopa, però l'amor tot ho venç i l'amor tot ho pot, i aleshores aquesta conjuminació d'un llaurador i una mestra, que els dos compartien els orígens rurals, va ser possible tot això. D'aquella època n'hi ha que dir que la teva família tenia la tenda del tio Panxaverda al carrer d'enmig de Beniopa. Número 6. Una tenda que era un lloc important, per dir-ho així, en la sociabilitat, en la vida quotidiana del poble, perquè eren aquelles tendes antigues en què es venia absolutament de tot. Sí, no? Perquè, a més, combinava tenda i taverna o bar. Hi havia una xicoteta per ofi del parròquia, es venien detergents, es venien fil de cosir, es venia arròs, es venien olives. Quantes vegades dormia jo sobre el sac d'arròs o el sac de sucre al costat del gos i al costat del gat. Sí, d'aquella època es vas comentar una anècdota de les galetes que explica molt bé l'època, no? Me les podries contar ara? A diferència dels temps d'ara, en què els xiquets ho tenen tot a cor que vols, que desitges, en els anys 60, primers dels anys 60, doncs encara hi havia molta mancança, molta necessitat, i mon pare comprava una volta a l'any, o pot ser dos, una caixa de galletes que diuen caixeta de galletes l'Oste. Una caixeta així de llanda, ben embolicada, ben bonica, i les posava dalt de tot de la prestatgeria d'allí del bar. I cada volta que me n'anava a l'escola la mirava cap a dalt. I quan tornava, encara està. Arribava l'hora de dinar i quan baixava el nostre senyor, amb una llum potent, i els quatre germans anàvem avidosos a veure la caixa d'ostres. L'obria i era com hi havia una llum interna. Llavors escollim una sola galleta fins al pròxim dia. Parlant dels teus germans, direm que ell és el menut de 4 germans, el major és Casimir, després ve Toni, Clàudia i tu el menut. La seva esposa és Isabel Canet, parlarem després, i té 2 perles de filles que són Blanca i Isabel. Blanca i Isabel, sí. Comencem per la infantesa. Com recordes la infantesa plena a Beniopa? Una infantesa molt bonica, una infantesa plena de jocs, amb amics que fas en el carrer d'una manera espontània. Beniopa apenas tenia trànsit. Recordo el primer cotxe que va arribar, el tio Xispa, i que ens portava fins a Bombón, pràcticament fins als afores de Beniopa. Hi havia poc trànsit, doncs, i Beniopa era un escenari magnífic per al joc i per a l'aventura. Teníem no solament el poble, sinó que teníem la muntanyeta de Beniopa, la muntanyeta del Calvari, i allí s'extenien els jocs i el barranc, i per tant és, diguem, aquesta xicoteta pàtria dels records i plena, d'una plenitud immensa. És curiós perquè recordes el teu primer amic, el Joan Molina, no? El meu primer amic era un emigrant que no feia massa temps que havien arribat al poble, i hi ha l'anècdota que alguns amics coneixen, que un xicot
que evidentment no coneixia, s'adreça a mi i diu, escolta, mig plorant, diu, escolta, vols fer el meu amic? És que els bessons m'han pegat. Els bessons són una altra institució del poble, no? Són dos personatges importants, dos germans que s'estimen moltíssim i continuen sent amics. I dic, doncs sí. El que és remarcable és que era fill d'un emigrant. I ell parlava en valencià. I em va parlar directament en valencià. I encara vull dir una altra cosa. Al cap bé, quan teníem 7 o 8 anys, jo vaig fer una mena de campament d'estiu, i per tant vam estar 10 o 15 dies sense veure'ns. Em va escriure en valencià. Olei. Voldria haver conservat la carta com un preciós tresor lingüístic. Aquell xic, fill d'emigrants, i que parlava en castellà als seus pares, no trobava que era possible dirigir-se al seu millor amic en castellà, i ho va fer, ja pots imaginar quin valencià m'era trotinat, però molt bonic, molt bonic. I hi ha que dir també que els bessons, que eren un poc els que manaven... Els bessons, n'hi havia com els bessons, com el Jesús Chocho, com Serra, n'hi havia persones una mica més majors que nosaltres, que són els que, diríem, manaven i... Però tu tenies l'avantatge que tenies el teu germà Toni, que era 9 anys major que tu, i valentet, i aleshores... Bé, sí, no? n'hi havia algú que... Toni, m'han pegat. I Toni era el meu defensor, el que em feia els arcos, el que em feia les espases, el que pujava a la societat, que em portava a la platja, que convidava al gelat d'avellana, el cucurutxo d'avellana de Montecarlo. En fi, sempre l'he tingut al meu costat. Anaves al col·legi a les escoles pies, no? Des de sempre vaig anar a les escoles. Tot i que ma mare era mestra a Beniopa, però vaja, jo que sabia el pa que s'hi donava en aquelles escoles. Que cal dir que els mestres eren uns herois, perquè aquella fauna infantil era mig salvatge. Jo ho dic amb tota la bondat i amb tota l'estima, i em van durar ja des de principi els escolapis. Recordo fins i tot el primer dia que em van dur, que allò mig plorant, i mon pare va vindre a rescatar-me quan eixia de l'escola. I va ser també uns altres anys bonics, uns anys d'aprenentatge, de contacte amb els llibres, amb la història. Allí vas comulgar, no? Allí vaig comulgar. I el convit de la comunió a casa, no? La comunió, evidentment, a casa, sí. Amb la família més íntima i amb els amiguets, clar que sí, els convidats. I els estius? Què feu als estius? Els estius els fem a Beniopa, i entre Beniopa i les escapades a la platja. Poca broma, l'estiu eren les festes de la Malaena, i les festes de la Malaena eren el 22 de juliol, eren probablement l'esdeveniment més important del món. Del món infantil, perquè venien les verbenes i era... les verbenes no s'hi podia entrar, i fèiem el possible per a escapar-nos i entrar dins les verbenes i poder ballar en les xicones, caram. Als 12 anys a l'Institut Nou. Als 12 anys a l'Institut Nou, i va ser un canvi per a mi, per a la sensibilitat del que ja un preadolescent, va ser molt fort, perquè venia de les escolapis, hi havia un ambient clerical, un ambient religiós, una disciplina, una jerarquia que a vegades era bona, a vegades era excessiva, les terribles sabatines. A mi mai em van castigar a la sabatina, allò d'un dissabte condemnat des de les 3 de la vesprada fins a les 7 o a les 8. A mi mai em van condemnar, van castigar. Llavors passes a l'Institut Nou, i allí vaig conèixer uns nous ambients, molt més progressistes. Era un institut efectivament nou, i hi havia una colla de professors molt bons, i particularment el que recorde i que tindrà per a mi una importància moral, ètica i educativa i intel·lectual, que és el Josep Iborra. Als 16 anys fas un examen en Barcelona, perquè la seva idea era fer periodisme, no? Història i periodisme, i vas anar a fer l'examen a Barcelona. Vaig anar a Barcelona, també influenciat una miqueta, o suggerit per el meu germà Antoni, d'acord amb els meus interessos, tu hauries de fer periodisme, però a mi jo que volia fer era història. Anem a fer
fem les dues carreres juntes. I en 16 anys me'n vaig a Barcelona, vaig aprovar l'examen de selectivitat i faria periodisme oficial i història, una cosa que diria per lliure. Però clar, vaig resistir un parell de setmanes, 10 o 15 dies, i vaig adonar, no és que allà no fora el meu món, sinó que estava terriblement sol. Era massa jovenet per una aventura d'aquest calibre, enfrontar-me a una ciutat enorme, a una universitat en la qual em perdia, i vaig decidir retornar als quarters de València. Sol i tan lluny. Sol i tan lluny. El campanar de Beniopa. El campanar de Beniopa, i aleshores va ser que em vaig matricular per lliure també en història, que era la meva vocació. Geografia i història a València. Geografia i història a la Universitat de València. Va començar a 16 anys la carrera. Clar, als 21 ja havia acabat. Especialitat medieval. Medieval. I vas tindre la sort de que en seguida vas trobar feina a la mateixa facultat. Sí. Val a dir també que la universitat aquella en la qual jo entro en l'any 74, del 74 al 79, ha estat molt polititzada. Molt polititzada, i que això a mi també em sacsarà i també determinarà bona part de les meves eleccions i diríem, de les meves directrius de caràcter polític. Vull dir, me vaig comprometre cívicament i en el moviment d'estudiants, que tenia les seves pròpies repercussions, després si cal parlarem així a Gandia. I era allò que un professor que acabava també d'arribar, Josep Trencs, que era de Tarragona, d'acord amb les meves aptituds, que em va fer una mena d'opa benigna, em va abduir i em va donar les possibilitats de fer les primeres classes ja, ara el 1980. El confondien en un alumne més. El primer dia que vaig arribar no hi havia forma de convèncer a la gent que jo era el professor. Pensava que jo feia la broma de quart de quinze. Bé, vaig a començar les classes, ja s'ho fareu. Havia enviat espies a la classe perquè estava terriblement nerviós, terriblement neguitós, les voltes que havia anat al bany, no sé quantes voltes, i havia enviat a dos col·legues i aneu a veure com està el curi, quina situació està per a rebre'm. I a partir d'ací, doncs... Deixa'm dir una altra cosa. Jo pense als 22 anys quina seria la meva capacitat per a fer classes en una universitat. Devia ser molt limitades. Em dona una certa... Jo voldria abraçar als alumnes de la primera promoció que vaig donar i dir, perdoneu-me, és que no en sabia més. Segurament van tindre molta sort de no tindre un professor vell en mètodes antics i tot això. Segur que tu se ho passaven d'allò més. No, jo arribava en bicicleta, arribava en una bossa reivindicativa, en anorac revolucionari, en els cabells, encara tenia els cabells llargs, i en totes les festes que feien ells i elles, el primer que em convidar era a mi, clar, era pràcticament el col·lega d'ells. Sí, hem dit al principi que els amics en la vida de Ferran sempre han sigut molt importants. Jo m'agradaria que parlàrem amb els teus amics de dos bandos. Vull dir, els primers de Beniopa, aquells que mentre ell estava estudiant se n'anaven i anaven a tentar-lo, a dir-li anem. Parla'm un poc d'aquells amics de Beniopa. Jo em considero una persona rica d'amics i d'amistats. És a dir, la meva vida s'ha sustentat gràcies al suport i a la qualitat moral dels amics i de les amigues que he tingut. Els amics de Beniopa, per a mi, van ser també això una escola de vida, perquè era gent franca, gent honesta, gent bonica, gent de la broma, gent molt rural, que compartíem tot un conjunt de significats i d'històries molt boniques. I jo, que ja anava encaminat a la lletra i anava encaminat al llibre, per a mi eren un contrapès, no? I sempre m'han servit per a no estirar més el braç que la màniga. És a dir, que una cosa és el món intel·lectual, el món de la investigació, i una altra cosa és la realitat més prosaica, no? I ells sempre són la contrabalança, i entre ells hi ha el pacte permanent de veure'ns almenys una volta a l'any. Compartim una paella, que normalment la pague jo i normalment la faig jo,
i continuem amb... No hi ha jerarquies entre nosaltres. En tot cas, les jerarquies les posen ells i no per això. I després està els altres amics que la vida, la universitat, els compromisos cívics, els compromisos polítics, doncs a poc van anar facilitant-me. Si hi ha uns quants amics que també han sigut per a mi part de la meva vida, Lluís Romero, Salva Ferrando, Paco Morell i tants altres, que en la universitat i en els anys universitaris compartim un pis al carrer a la Corona de València, i allà era també una fàbrica de vida. Amb ells van compartir moltíssimes coses, i particularment en Salva Ferrando va compartir alguns viatges que després tindrien algun reflex. I després han vingut altres amics, vull dir que encara perquè també la vida ens du a cada pas a canviar, a modificar-nos, i ara si hi ha també amics amb els quals compartim moltes coses, amb l'Ignasi Miñana i amb el Víctor Labrado. Hi ha que col·locar l'escenari d'allò. L'escenari era la transició, el moviment, el tal, i n'hi ha una anècdota amb Paco Morell que m'agradaria que me la contares, perquè jo em vaig riure molt, perquè com ells volien fer allò de la revolució, no? Bé, sí, nosaltres vam fer moltes revolucions domèstiques, revolucions. Bé, això era l'ambient que hi havia, compartit amb el Salva, amb el Lluís, amb el Miret, Artés, amb altres, amb Ferran Sort. El Sort? Sí, Ferran Sort, veritat. Regidor de l'Ajuntament de Campos. Mira per on. Mira per on, també va compartir. Ferran Martínez. Ferran Martínez, caram, clar que sí. I bé, la selectivitat, hi havia la selectivitat, nosaltres havíem patit la selectivitat i havíem de protestar contra la selectivitat. I Paco Morell i jo, que no ens perdíem ni una sola manifestació en l'any 76, 70, no ens perdíem ni una sola manifestació obreres i estudiantils, i hem de fer una acció contra la selectivitat. I bé, ens van donar uns pamflets per a llançar-los al grup d'estudiants que estaven fora de l'Institut Nou per a protestar. I aleshores va vindre allò de dir, com ho fem? Com la preparem? I dir, mira, la mobilet, té una mobilet. Ja teníem el mitjà de locomoció, però clar, allí ens coneixia tot Déu, i Paco Morell va dir, ens haurem de posar unes caputxes a la cap com si fórem etarres, no? I ens van posar dos bosses de basura. No tenien passar muntanyes, van posar dos forats ahí. I quan ja anàvem a la mobileta així en el paquet de jo davant i ell darrere diu, alto, Ferran, para! Diu, què passa, Paco, què passa? Diu, els peus. Què li passa als peus? Ens poden identificar pels peus. Com que ens poden identificar pels peus? Diu, hem de posar-nos altres bosses de basura en els peus. Total, ja veus. En la mobilet, a 40 per hora, enfilant el carrer de l'Institut Nou amb les bosses i amb els peus, i allà els xicons i les xicones veien venir un parell d'ovnis d'objectes en mobilet, saps? I quan vam arribar va llançar Paco els pamflets i no van volar, sinó que va pegar una pamfleta el paquet de pamflets al cap a un que se'n recorda tota la vida. No solament això, vull dir, hi havia coses molt positives, com el moviment per la Casa de la Cultura, el col·lectiu ecològic de la Safor, van moure moltíssimes activitats de caràcter cultural, moltes. I una altra anècdota seria que en 1980 el primer sou de professor van ser 12.000 pessetes i l'home de les 12.000 pessetes va fer 3 apartats. Li va donar 4.000 a Salveta, l'amic, perquè li feien faltar. 4.000 més a la nòvia d'aleshores per a que fera cursos en català a Núria i 4.000 més per a menjars i per a comprar llibres. Ja veiem vostè, les 12.000 primeres pessetes que vas guanyar va ser el que tu dius. Repartir-ho en 3 amics i comprar llibres. Salveta perquè estava fent la mili a Ceuta i sabia que no tenia diners i no li ho vaig dir mai. O sigui, no li ho vaig dir mai. Per una volta, al cap de 10 o 12 anys, va vindre a col·lació i li ho vaig revelar. I va descobrir llavors que li havia els diners, els 4.000 per a la Núria, per a que la vaig convèncer que el futur de francès no era massa falaguer, i altres 4.000
va dir, anem a cremar-los en bons sopars, en un bon sopar i una compra massiva de llibres. Eren els primers diners que m'arribaven i que producte del meu treball. Sí. Això era el 80. 2 anys després, en el 82, ja no pots allargar-ho més i et toca anar a la mili. I em toca anar a la mili, a Madrid. I vaig fer el campament en Colmenar Viejo, va ser un mes, 45 dies molt terribles. Recordo que era el mes de febrer, estava nevat i feia un fred i em van eixir prunyons a les orelles. Bé, allò de la inutilitat, allí descobreixes la inutilitat d'aquell servei obligatori. I em van destinar, si recordo una cosa molt bonica, positiva, és perquè a mi em van deslliurar de fer les imaginàries que es dia. Havia que vigilar de nit allí, veies tu que s'havia de vigilar allí davant del barracó aquell, a canvi d'alfabetitzar a 3 xicots. Recorde, un de Casinos i 2, un d'Andalusia i un d'Extremadura. I va ser molt bonic, va ser una experiència perquè els vaig, en els dies que em van donar, els vaig ensenyar una miqueta a llegir i a escriure. Però clar, miren vostès com canvia la vida d'algú que és acabat de ser professor de la universitat, que estan fent els primers números de la revista Ullal, que van ser un esclafit, i té que estar allí, sol, exiliat, ensenyant a llegir i a escriure. Sí, sí. Després vaig tindre la sort d'anar a parar als serveis jurídics de l'exèrcit. Allí no hi havia armes, llevat d'alguna espasa del segle XVIII, i pràcticament la tasca era ajudar als comandaments, allí tot eren tinents coronels, generals, que es passaven la major part del matí discutint sobre el judici que estava fent-se a Tejero i als colpistes. La bona part era, quan estaven discutint sobre això, xerrant sobre això, els ajudàvem a fer de negres de les seues tesis doctorals, és a dir, sobre jurisprudència, havien d'agafar llibres o el butlletí oficial de l'Estat i per fer el que manen, o anar a comprar gelats, anar a comprar pa, anar a comprar queviures o tonteries per als generals i per als... Per a passar l'any d'exili. L'any d'exili, sí. Però també una altra cosa positiva, perquè el servei jurídic de l'exèrcit estava a 10 minuts de l'Arxiu Històric Nacional. 10 minuts, és a dir, que totes les vesprades, absolutament totes les vesprades que vaig poder, la major part de les vesprades, anava a l'arxiu a investigar, i gràcies a això eixiria el futur llibre d'Ausiàs Marc, la biografia d'Ausiàs Marc, i el meu interès per els jueus de Gandia i en general de la Corona d'Aragó, perquè allí hi havia un fons documental que no me l'acabava. Al 86 escrius el monestir i la mesquita, no? El monestir i la mesquita és el producte de la meva tesi doctoral. En la tesi doctoral que m'havia dut els seus bons 6 anys d'investigació compaginant les classes l'any de la mili, i el resultat és l'amor que per a mi va ser la descoberta d'aquest racó de la Safor, que vol ser independent, que és la Valldigna, i hi havia també una important col·lecció documental de pergamins i de fonts en l'Arxiu del Regne i altres, i m'hi vaig llançar a estudiar el monestir, que és el monestir de Valldigna, i la mesquita, que eren el col·lectiu musulmà, de llauradors de la Valldigna. Al 87 aproves l'oposició com a professor de la universitat. Com a professor titular de la universitat, perquè fins aleshores havia sigut PNN, era professor no numerari, que cada any estaves en els que sí o no anaven a renovar-te el contracte, i en el 87 efecte aprova l'oposició de titular. Dia Joan Fuster que escrivim per imitació. I tu i el Josep Pla teniu molt bona amistat, no? Clar, amb Josep Pla, amb Joan Fuster i amb Sagarra, que són els exemples en els quals m'emmirallo per escriure. Per què escrivim? Jo crec que cada escritor té la seva pròpia resposta, però en el meu cas és molt fàcil, no té misteri. Llegia Fuster, llegia sobretot Josep Pla, i em va dir, això m'agradaria fer-ho.
No sé si seré capaç de fer-ho o no, però això m'agradaria fer-ho, perquè a mi m'agrada descriure els paisatges, m'agrada parlar dels meus amics, m'agrada parlar dels meus viatges. I llavors, quan amb el Salveta ens anem a fer un viatge a Occitània, enduc un bloc i una llapissera, i des del primer moment anava anotant tot allò que ens passava. I d'això, arribes a casa i vaig començar a manufacturar i em vaig llançar a escriure un llibre que, val dir que des del punt de vista literari allò era el començament. Però era el primer llibre. El títol és Oc perquè estaven en Occitània. Estaven en Occitània, sí, però un llibre suposa que hi ha més mancances que no més virtuts. Bé, en vindrien després altres molt millors, però a mi m'agradaria que ens contares si escrius més com a historiador o com a narrador. Quina pregunta. No és el mateix. No és el mateix. Alguna volta crec que també similar pregunta m'han fet entre la història i la literatura. Amb la història em guanyen les garrafes, és la meva, diríem entre comilles, esposa oficial, mentre que la literatura és l'amant, amb la qual m'arrisque i faig moltes de les coses que no puc fer en història. La història és una ciència que té un mètode, que no pots inventar, no pots fer ficció, mentre que la literatura el permet una major llibertat. El que passa que en el meu cas, entre la literatura i la història hi ha com vasos comunicants. Jo estic convençut que bona part dels meus treballs d'història, per exemple el que estava comentant, la biografia d'Ausiàs Marc, o el que és un llibre del qual estic molt satisfet, que és La vall de les 6 mesquites, que és producte de la tesi doctoral, i que ha fet 2 edicions i es va traduir a l'anglès, llibres i altres articles s'han beneficiat moltíssim del meu treball en la literatura. Per què? Perquè la literatura t'obliga a ser rigorós en l'adjectivació, t'obliga a ser també imaginatiu, i en la història també cal ser una miqueta imaginatiu. Si controles bé la imaginació, pots arribar a zones oscures, a zones on la documentació no existeix, la documentació s'ha perdut i la imaginació és com una mena de nau espacial que l'envies, la projectes i projecta llum sobre aquestes zones oscures. La qüestió és que saber controlar i comandar la imaginació per a no perdre't en una pura ficció, perquè llavors estaries fent novel·la, estaries fent narració i no història. Per tant, sí que són àmbits completament diferents, però que s'han beneficiat tots dos. I també, com que jo practique el gènere assagístic i el gènere dietari, els meus coneixements historiogràfics m'han donat també moltes possibilitats, molts camins per a treballar, per a escriure, per a imaginar. Sí, però aquesta cara oculta, que a voltes també persegueixes aquesta cara oculta, no tens por de que... no tens la tentació de fabular? Mira, a mi un catedràtic de la universitat va dir el Ferran García Oliver el perd la literatura. El que era una crítica per a mi va ser un elogi. Va ser un elogi. Sí, perquè, en efecte, a mi m'agrada trencar els motlles de l'escriptura en la història. Quan vull, i quan cal, manufacture un article barbut, que diria Joan Fuster, un article barbut, amb corbata i seriós, amb notes a peu de plana. Però això em fatiga, ho em cansa i m'agrada, com que jo provinc d'aquella transició que volíem obrir tants mons, m'agrada també temptar la història amb formes alternatives a l'escriptura ortodoxa i barbuda. I això m'ha obert algunes portes, però me n'ha tancat moltíssimes. L'acadèmia passa de mi, però jo passo olímpicament de l'acadèmia. No soc un acadèmic, vull dir, allà de sol·licitat en els congressos, en els seminaris. He procurat també, hàbilment, sutilment, apartar-me'n, fer el meu propi... Com de la política, no? També no has volgut mai estar en primera plana. Jo els que em coneixen soc una bèstia política, soc un animal polític, és clar,
però no, perquè jo soc, no sé si soc viciat, però el que m'esteu escoltant, m'esteu veient que soc, posa tota la carn en la graella, soc molt sincer, crec que he sigut honest, i en la política, si cal després en parlem, no? És un àmbit en el qual em fa patir massa. Jo soc molt patidor. Sofridor. Soc molt sofridor. I jo crec que duraria el que dura encara més a la porta escola en la política, perquè els del partit no ens suportarien, no? Perquè també trencaria les disciplines del partit. És que les disciplines estan per trencar-les, no? Bé, però ja és que els partits funcionen com a petites... Els aparatos dels partits són un perill, no? Són un perill. Els partits són útils, hem cregut que els partits són útils, perquè són instruments, en principi, instruments de transformació, instruments amb els quals aconseguir bona part tant de les necessitats quotidianes com de les esperances. Però els partits, com els sindicats, val a dir, la professionalització, la mercantilització de la política, el sectarisme imperant, tot plegat fa que s'hagin convertit més aviat, al meu entendre, en obstacles, en trampes, fins i tot, per al canvi i la transformació. Almenys des de la perspectiva que aquells joves que anaven en mobilet, posant-se caputxes als peus, tirant pamflets, havien posat en les seues perspectives de futur. Prenem un poc la història. En el 92 hi ha dues coses a destacar. La primera, que escrius el llibre París particular, i la segona, que coneix a una alumna que després serà la teua espasa. Doncs sí. Com es vau conèixer? Si val a preguntar. Sí, val conèixer. Així també juga l'atzar. I l'atzar, que sempre és entremaliat i juganer, va jugar a favor nostre. I ens va ajuntar l'amor a la Valldigna, perquè jo havia fet la tesi sobre la Valldigna, sobre el monestir, i jo estava al meu despatx i va arribar una xiqueta molt joveneta i va demanar informació sobre el monestir. Li la vaig donar, no la coneixia absolutament de res, i tot just, jo sempre he anat, el tren, he anat i vingut en tren, el tren forma part de la meva vida. Alguna volta he estat temptat d'escriure un dietari a partir del tren. Llàstima no haver-lo fet en el seu moment. Bé, la bona qüestió, aquella no havia anat en el tren, sinó en el cotxe, segurament perquè hauria de transportar llibres o alguna cosa, i dic, escolta, jo acabo d'ací no res, el puc portar, si vols, a Simat, cap allà. Jo vaig a Beniopa, diu, molt bé, aquest viatge va ser l'inici de tot. I així continuem. Molt bé. La diferència d'edat no ha sigut cap problema. No ha sigut. Al principi podria resultar això, perquè duem 12 o 13 anys, però ara no, vull dir, ha sigut també molt bonic. Molt bé. 7 anys després, en 1999, es caseu al monestir de Tano, 33 exclusius convidats, no és això? Sí. I se n'aneu a Sicília. Va ser una cerimònia laica i va ser uns convidats també, això, limitats a la família ben estricta i als amics, cosa que Isabel mai m'ha acabat de perdonar. I després van fer un viatge meravellós a Sicília, quan encara no estava presa pel turisme de masses. Isabel Canet no necessita presentació, també té una obra literària important. Jo crec que pront te convidaré també a la teua dona. No estic demanant-te permís, ho faré igual. Però dis-nos, com és Isabel? Buf! Moltes vegades el que està compartint la vida amb tu és el que és més difícil de... Està bé que diga que Isabel és una dona meravellosa, Isabel és una dona intel·ligent, és una dona patriota en el sentit que estima Simat de Valldigna i la Valldigna com una cosa... Com tu, Beniopa. Com jo, Beniopa. És una persona d'una gran intuïció, molt intuïtiva, també d'una saviesa
saviesa especial. De vegades té una mena de contactes amb una mena dels esperits, té aquesta cosa intuïtiva, i com que en principi érem tan diferents, ella i jo, així com els amics sempre han sigut de contrapès, ella també ha sigut molt de limitació i d'educació al meu posat una miqueta nerviós. Sí, una gran persona amb la qual es pot fer la vida. Des de la part de fora puc dir-vos que feu molt bona parella i que vos veu molt enamorats. Sí, sí, no, escolta, vull dir, no és fàcil, vull dir, l'estima l'hem sabut conservar. Això no vol dir, com tota parella que ha tingut els seus petits problemes, les seues petites discussions, però tot dura el que dura una rosa, no res. El 2001 naix Blanca, la filla major d'Isabel i de Ferran, i el 2003 naix Isabel. Com són les xicones? Les xicones són dos mons també completament diferents. Físicament, Blanca és feta als Panxa Verda i Carbó de Beniopa i la Isabeleta està feta als Blanco de Cima de Vall. Partidet. Estan partidets. La Isabel està cagueta a sa mare i l'altra és parella a mi. I diríem que són també dues ànimes diferents que encara estan, diguem-ne, a mig coure. Una ara està fent filologia catalana i l'altra s'ha anat a Madrid, la venuda s'ha anat a fer ni més ni menys que ciències polítiques i filosofia, el doble grau. La Blanca és molt casolana i l'altra és més eixidoreta. Partidet. És partidet. De l'obra literària podem dir que el 2005 va escriure La veu d'Obdiló, que és una novel·la dura, no? De peripècies, però dura. Per primera volta, havia practicat el gènere del dietari i em vaig plantejar el repte d'escriure una novel·la. Era una novel·la que portava en el meu cap durant bastant temps, però no em considerava encara suficientment preparat els recursos lingüístics i els recursos imaginatius per enfrontar-me, però m'hi vaig posar, perquè és una novel·la dura, perquè al cap i a la fi narra les peripècies d'un personatge que viu durant 40 anys dalt d'una muntanya. 40 anys? 40 anys, tot sol, dalt d'una muntanya, i dalt d'una muntanya, en un món perdut i en un temps en el que Europa havia absolutament caigut al fons de l'abisme, que és el segle VI, després de la caiguda de l'imperi romà, i era terrible aquella vida, se'n va allí dalt, una experiència, i ni tan sols allí dalt pot estar sol. És una miqueta la dualitat entre la fe i la raó, entre Déu i els dimonis, i qui dels dos s'endurà el gat a l'aigua. El gat a l'aigua. Molt bé, el 2007 guanyes el Premi d'Assaig Carles Rahola de Girona amb el dietari del vaixell, no? El vaixell de Genseric. T'agrada representar aquests premis o va ser... Els premis és una mena de necessitat per a trobar el padrí que publica el llibre, que no és fàcil publicar un llibre, i en el vaixell de Genseric és un d'allò que m'ompli d'orgull. El Premi Carles Rahola és probablement, si no el més important, dels més importants d'assaig en català. Estic molt satisfet. El 2008 aproves l'oposició de catedràtic i segueixes escrivint i guanyant més premis, com ara el Premi Alfons el Magnànim amb una història d'amor impossible del segle XV que porta com a títol La melodia del desig. Que bonica és. És bonic el títol. El títol i la novel·la. I la novel·la, sí. Allò va ser la segona tentativa i també la melodia del desig havia de ser la cara riallera, la cara lluminosa i amb una història d'amor impossible perquè planteja entre un enamorament entre una monja del monestir de la Saidia, avui desaparegut, cistercenc, i un convers de jueu, que era ordener. Aleshores, al construir l'orgue, puc habilitar, facilitar que aquest personatge pugui entrar dins del monestir. Al 2015, Valencians
sense ADN, també Premi Joan Fuster d'assaig, ese també va ser un bon premi. Caram. Sí, No ha tingut la repercussió que haver tocat. No. Això m'ho han dit algun amic teu. Sí, Però també era un premi molt valorat. No? sí, vull dir, per tots els que l'havien guanyat, tots els que l'han guanyat el Premi Joan Fuster, per el nom. I d'assaig, Premi d'assaig. El Premi d'assaig, Joan Fuster, clar, podràs comprendre que per aquell xiquet de Beniopa va ser per a mi, no, evidentment no la culminació, sinó diguem un punt en el qual a voltes passava pel cap, somiava, no? Perquè jo havia anat durant la transició a les cerimònies dels Premis d'Octubre. Ja estava Fuster, oficiava el final i feia la seva petita catequesi, la seva petita sermó laic. No? I després havia estat organitzador dels Premis d'Octubre de congressos o seminaris. Això que per dins, alguna volta m'hi presentaré, i el llibre, em vaig decidir, he d'escriure el llibre perquè tot va ser també, moltes vegades els llibres ens sorprenen a nosaltres, una anècdota, tot va ser una anècdota. En el diari, bé, aquests homínids rupestres que tant es prodiguen al País Valencià, deia que el valencià de fa 5.000 anys i el d'ara és el mateix. Compartim el mateix ADN. Amb tot el que ha plogut a el valencià, en tots els que han aparegut, ibers, romans, visigots, àrabs, catalans, han passat tot Déu. És dir, allò de la immutabilitat del temps històric i que, a més, vull dir, ahir el que hi ha és una negació lingüística, i parlem la mateixa llengua pràcticament des dels ibers. Clar, serà una autèntica bestiesa. Però en lloc de fer el llibre erudit, el que vaig fer és un assaig en el qual també hi ha vessat moltes dosis d'ironia i fins i tot de sarcasme. Perquè és necessari la ironia i el sarcasme. En aquesta gent, no es pot dir, l'extrema dreta blavera, no es pot discutir perquè com amb els homòfobs tampoc pots discutir, en els nazis no pots discutir perquè són plantejaments completament diferents. No hi ha un mínim comú. Aleshores, si t'has d'enfrontar amb ells, millor fer-ho des de la ironia i el sarcasme, no des d'un debat, perquè no és possible el debat. Bé, i l'últim premi que jo sàpiga és el Premi Sánchez Cotilla d'Altea en La bèstia en què cavalquem. Sí, Carmelina Sánchez Cotilla. La bèstia que és l'últim dietari. Ja he tornat amb ell al dietari, que ja és un diari de maduresa que ja ha traspassat la frontera dels 60 anys, i una volta passat els 60 anys ja el veus la vida, evidentment no amb les caputxes que ens han posat en la mobilet, que si farà falta, sinó d'una altra manera. Ja ets pare de dues criatures, pel camí has perdut uns amics. Era molt recent la mort de Vicent Olaso, que és una de les pèrdues que molt he sentit. Amb ell van compartir tantes xerrades, tantes músiques, hi ha hagut pèrdues d'amics pel camí, el món s'ha fet una miqueta més salvatge, perquè la bèstia en què cavalquem és una frase de Sant Vicent Ferrer: la bèstia en què cavalcam és el temps i va a quatre rodes, i les quatre rodes són les estacions. És a dir, no para, és una bèstia que cavalquem, va ràpidament. Mires enrere i dius, caram, el tòpic, com ha passat el temps, que de pressa, va amb rodes. El títol el tenia fitxat, però és que des d'aleshores, des de fa 2 o 3 anys que estic treballant els sermons de Sant Vicent, i serà un futur llibre. Això anava a preguntar-te, i ara què tenim entre mans? Estic pegant els últims retocs al sermó de Sant Vicent. Anem a veure, Sant Vicent Ferrer és el nostre sant, és una figura mítica. Si jo preguntava, fer una enquesta, per començar, si ens deien dia, quants heu llegit Sant Vicent? Jo crec que n'hi ha ningú. Totalment desconegut. Totalment desconegut. Totalment desconegut perquè Sant Vicent és difícil, perquè Sant Vicent el que escriu són sermons i són destinats a la formació espiritual, a la teologia, i són durs de pair, durs de digerir. Però dins dels sermons hi ha petits contes i narracions. És a dir, per a il·lustrar
per a parlar sobre qualsevol qüestió de la fe o de l'aprenentatge, al poble, a la bona gent, al poble menut, ho il·lustra amb una contalla, amb una llegenda, amb una paràbola, i són petites píndoles molt boniques. Les he extretes i les he adaptat a la llengua moderna, de manera que el lector podrà llegir-lo en l'original i en l'adaptació que estic fent, que és d'una enorme responsabilitat, d'una enorme dificultat, perquè traslladar la llengua del XV a la llengua del segle XXI, les frases fetes, les imatges que canvien, és molt complicat i ja portaré 3 anys en aquest treball. I ja tenim idea de lo pròxim? Ja vindrà. Molt bé, saps, Ferran, que estem en el confessionari i sempre deixem un minutet per si el nostre convidat vol confessar-se. No n'hi ha penitència ni n'hi ha res, però si vols contar alguna cosa que t'agradaria dir, no sé. Puc contar un somni eròtic recurrent? I tant. Ah, per cert, parlant d'erotisme. Quan estava a la universitat, se m'ha oblidat a mi de dir-ho, perquè això m'ho ha contat un altre amic d'ell, que tenia molt d'èxit en les xiques i en els xics, perquè era guapet, el monyet, tenies èxit. Jo camino pegant botets i tenia el culet una miqueta així, sí, tenia una certa èxit entre les dues poblacions estudiantils. Molt bé, conta'm-nos el somni eròtic. Ella se m'apareix a voltes d'una forma imponent, i això que a mi no, certament, diguem-ne, em desagrada, però té una presència contundent, i sé que si la penetre, doncs em donarà moltes possibilitats de transcendir. És molt poderosa, l'alcaldia de Gandia. T'agradaria ja dic que no m'agrada. Penetrar a l'alcaldia de Gandia? No, la política em desagrada, no? Però com que he estimat la ciutat, i a voltes en forma de somni, no en forma de realitat, no? Aquella possibilitat de jo estar al capdavant, duraria el que duraria, jo dic, no res, i no ara ja impossible, però en aquells moments en què jo em considerava ple de força, ple d'idees, d'ambicions... Però la força no l'has perduda, Ferran, la força no l'hem perduda. No l'hem perduda. Què opines dels polítics espanyols? Bé, si diríem, acudint a les matemàtiques, els suspendria. En general hi ha excepcions, honorables excepcions, però diguem que la mediocritat és el que... Necessiten millorar molt, no? Necessiten ser una miqueta de ser llegidets, una miqueta llegidets. No es demana gran cosa. I els de Gandia? Els de Gandia, el Gandia ha sigut la col·lecció permanent de decepcions. És a dir, tot el que, per exemple, en la transició, per què recorda bonic, d'una forma molt bonica, el temps de la UCD, caram, don Eligio. Eligio? Caram. És a dir, però en català. Hi ha una gran possibilitat de discutir, de parlar. Estava tot obert. Estava tot obert. Hi havia el Paco Candela, hi havia el Cipri, hi havia aquella gent bonica, no? I amb el convenciment de que podíem allò, canviar, transformar i construir una ciutat moderna. Una ciutat moderna, però una ciutat fidel als seus orígens i urbanísticament als seus orígens. Els anys posteriors, el que jo he assistit és a una mercantilització, professionalització de la cultura. S'han fet coses positives, només faltaria, però diguem que els governs progressistes, o presumptament progressistes, han arruïnat la ciutat des del punt de vista econòmic, ho sabem, és a dir, la van arruïnar, i des del punt de vista urbanístic, que és a mi el que em dol, des del punt de vista cultural, el punt de vista urbanístic, cada edifici que ha caigut és una ferida sagnant. Cada alqueria que han deixat tombar és terrible. Isabel es va implicar en la defensa de l'alqueria romaguera.
I això és un dels últims exemples de la incúria, de la ignomínia del que es va perpetrar, va suscitar un xicotet moviment de defensa d'aquella alqueria, sense necessitat de tot. Una alqueria que a més es remuntava a Sant Francesc de Borja, tanta cerimònia, tant de clàssics, i també un vestigi, això. Tanta celebració. Tanta celebració i a l'hora de la veritat. I encara no tenim el catàleg dels edificis a protegir, i continua així. Així podria no contenen amb el meu. I a més, això ha fet que Gandia cada volta per a mi és un lloc, no hi diré inhòspit, però un lloc on dedica a les coses més imprescindibles, on pagui els impostos, on vaig a fer les compres imprescindibles. T'has automarginat un poc de la vida sociopolítica de la ciutat. Sí, fins i tot cultural. Conscientment, sí, conscientment marginat, no. Ferran, tu te sents espanyol? Collins, quines preguntes fas? Anem a veure, el monosíl·lab amb el qual puc contestar és fàcil, però l'argumentació és complexa. Puc fer una mínima? Tant? Sí, una mínima. Estàs en casa? M'has preguntat per els projectes. Fa també 2 o 3 anys que estic preparant un assaig sobre Espanya i el nacionalisme espanyol. Serà un llibre complex, no? Puc dir per endavant que la nació és un invent. Totes les nacions són un invent, totes les nacions són una narració. L'anglesa, la galesa, la catalana, l'espanyola, la xinesa, la japonesa, totes són un invent. Llevat que, si tu em dius que és una creació del nostre senyor, ahí ja no podem entrar. No? És que, segons alguns, Espanya és una creació des del nostre senyor. Bé, una creació des de Daniel. I el nacionalisme és, diguem-ne, la ideologia que ha creat i ha propulsat la nació. Bé, aleshores hi ha nacionalismes agressius, hi ha nacionalismes intolerants, mentre que hi ha nacionalismes inclusius, hi ha nacionalismes que construeixen la nació des de la voluntarietat, és a dir, des d'un contracte civil, laic, i que per tant es pot desfer com un matrimoni, i hi ha nacionalismes que la nació l'han construït des de la violència armada, o la violència lingüística, des de pràcticament com una qüestió ecumènica, eclesiàstica, espiritual, que no es pot desfer, que no es pot trencar, perquè bé, té uns orígens divins pràcticament. I Espanya i el nacionalisme espanyol ha construït la nació espanyola sobretot des del segle XIX, a partir de pressupostos d'intolerància, agressió, incompatibilitat lingüística. Això no vol dir que Espanya hagués pogut ser un projecte magnífic. I pot ser un projecte magnífic des de la comprensió mútua, la tolerància i la voluntarietat. Per a mi és important la voluntarietat. Com que la nació espanyola no em deixa desplegar aquests pressupostos de voluntarietat, de racionalitat, de laïcisme, em sent hostil. No és una qüestió de sentiments. Els sentiments apel·len al cor. Davant de la nació i del nacionalisme, sobretot cal enfrontar-se des de la raó, perquè si no és des de la raó i des de la mutua tolerància, en què caiem? En el precipici de les nacions, en guerra, en hostilitat, i que ens ha dut. Els nacionalismes, efectivament, són perillosos, especialment els nacionalismes d'estat. I l'espanyol és un nacionalisme d'estat. Des d'aquesta perspectiva, soc molt reticent, molt refractari a identificar-me amb aquesta nació i nacionalisme. Què opines del procés en Catalunya? Vull dir, el procés independentista català sabem que és el conjunt d'esdeveniments i transformacions pels drets d'autodeterminació i independència de Catalunya. Què opines?
Bé, estàs formulant unes preguntes Perquè per a fer amics. Sí, home. És que m'escolten. Però n'hi haurà que dir-ho, no? Sí, Sí. sí. Esta tele no és ni de dretes ni d'esquerres i així tenim llibertat per poder parlar Ja. del que Sí, vulguem. no sé qual que després vaig pel carrer i em peguen una pedra al cap, però bé. No, si no te l'han pegat ara. No, ja. Jo, com comprendràs, arran de la pregunta i de la resposta que he formulat adés, podràs imaginar que he seguit amb molt d'interès, en la mesura de les possibilitats, les vicissituds del procés d'independència. Tot allò que posa en qüestió el caràcter fictici de la nació espanyola i la manca de voluntarietat siga benvingut. Jo crec que els pobles tenen el seu dret a decidir i crec com una radicalitat democràtica en el dret d'autodeterminació dels pobles. Tan fàcil com preguntar, tan fàcil com demanar, tan fàcil i tan difícil de concedir. Espanya no solament és una nació, sinó que és un enorme tinglado de caràcter econòmic, de caràcter polític, i hi ha molts interessos creuats. Espanya, jo diria que per als valencians, com per als catalans i per als mallorquins, és un mal negoci, si no haurien de fer cas a les balances fiscals. És un mal negoci, tal com està muntat. Ja he dit que podria ser un magnífic projecte, però tal com està muntat, a nosaltres ens perjudica. I això ho saben els empresaris. Els empresaris no s'han anat ara a Madrid encara a reivindicar el corredor mediterrani. Ara el corredor mediterrani 60.000 quilòmetres, o 6.000 quilòmetres de trens de llarga recorreguda. Espanya és el segon estat en quilometratge de llarga distància. Anar de Gandia a València, moltes vegades, ho saben tots els que utilitzem el tren, és una aventura, però és que anar des de Gandia a Dénia és impossible. Impossible. Doncs el procés, en certa manera, està qüestionant això. Des d'aquesta perspectiva, dir, clar que no ho concedeixen, però és un magnífic negoci per a una casta militar, per a uns grups econòmics de pressions, per a una altra colla d'intel·lectuals mediocres i funcionaris s'ha de dir, perquè clar, el funcionari de Madrid, d'Albacete, d'Extremadura, que ve a València, no vol perdre els seus privilegis, entre altres els lingüístics, i reclama l'obligatorietat de la seva llengua, etc. A mi m'han dit molt, tu eres per tant nacionalista, i jo responc fusterianament, dic, els que són els altres que m'obliguen a prendre posició. Dic, jo no necessito ser nacionalista, no ho necessite. Però per què està denostat el terme nacionalista? El tema és per tots els excessos que hi ha vinculats a això. Però si hi ha alguna cosa que des de que Josep Iborra i el meu germà Antoni va dir, el valencià és la llengua. Sí, vull dir, la llengua és la meva xicoteta pàtria, és la meva pàtria, la que em du als meus amics de Beniopo, és que em du als records, el que em du al Tirant, a Ausiàs Marc, el que em du és un pou de ressonàncies, en cada paraula, en cada frase feta hi ha tot l'univers d'estima, d'una cadena que ens uneix els avantpassats. I clar, si jo pateix perquè cau un edifici, podràs comprendre que el terrible, com una punyada al ventre, no cada paraula que es perd, que sí, sinó cada entrebanc, cada filtre, cada obstacle que posen a la nostra llengua. Tu creus que Bloc o Compromís hem perdut una oportunitat bona per a canviar les coses? S'aprovaries o també necessitaríem millorar? En la política valenciana continuem perdent molts trens. Jo he de manifestar, he confessat també la meva desil·lusió, la meva decepció. Esperava més. Sé de les dificultats, sé de la complexitat. Qualsevol país valencià, qualsevol actitud, immediatament els llops
es llancen sobre nosaltres i tenen a mossegar-nos la jugular. Però en la política també cal ser de vegades més fort. Si l'esperança era arribar a poder governar per a canviar les coses... Sí, en tot cas, vull dir, també és que, saps què passa? Tenim una limitació biològica. La nostra vida és curta, la processió és llarga. El nostre treball guanyarà, el nostre treball haurà guanyat. Amb tot el que tenim ara al davant, el nostre treball guanyarà. Amb tots els Vox, els Ciutadans, els PPs, amb tota aquesta dreta que a més està contaminant-se del llenguatge de Vox i que és un horitzó terrible que ve no solament del conjunt de l'Estat, sinó particularment al País Valencià. El nostre treball haurà guanyat. I dic que el treball, no estic parlant d'una perspectiva política, ara estic parlant d'una perspectiva sentimental. El sentiment d'amor d'un poble. No voldria, de cap de les maneres, que aquest treball fora vençut i exterminat. Segur que no. Gràcies, Ferran, per haver-nos acompanyat en aquesta estona i anem a acabar el programa amb una cançó que tu has triat, la de Pau Ribà, que és preciosa. A vosaltres, moltes gràcies. Ha plogut sobre el meu cap i ha crescut herba molt fresca. He sortit a passejar la testa florida i verda perquè també s'hi han fet flors com si jo fos una gerra. Després ha sortit el sol i he sentit olor de terra. Fixa't jo quin cap més verd, quina enveja, quina enveja. Papallones i ocellets s'hi posen i les abelles. Fixa't jo quin cap més verd, quina enveja, quina enveja. El vent m'ha dut grans de blat i com que ja és primavera les espigues s'han llevat per damunt dels brins de l'herba i han cobert les flors del foc, però també han crescut roselles i per fer-me un cap tot d'or el sol m'ha pensible gespa. Fixa't jo quin cap més groc, quina enveja, quina enveja. On és el blat, on és l'herba, on és la pluja, on és
pluja on és? On és? On és la pluja on és? On és la pluja on és?